La campanya forestal a l'Alt Pirineu comença amb unes setmanes de retard per les bones condicions meteorològiques d'aquesta primavera. Tot i això, en una reunió de coordinació entre cossos, s'ha remarcat la complexitat de la situació davant una sequera prolongada i l'augment de les temperatures. El dispositiu de prevenció i extinció d'incendis ja s'ha començat a desplegar a la vegueria. Dintre del dispositiu tenim un desplaçament d'un dels elements d'un helicòpter bombarder que fins ara estàvem en la zona de Tremp i ara es desplaça aquí a l'Alt Urgell. No és per un tema plenament operatiu, és per una qüestió logística, però s'ha fet aquest canvi respecte a altres anys. Com a novetat aquesta campanya, el Pla Alfa introdueix un nou nivell per adaptar-se a la situació d'emergència climàtica. Del nivell 0 al 2 l'aplicació serà comarcal, els nivells 3 i 4 s'implementaran per municipis. Ens dona cert avantatge perquè les nostres comarques nord-sud són molt variades. Tenim comarques que al nord són molt pirinaiques, però en canvi al sud tenen un clima molt més mediterrani. I aquesta modificació del Pla Alfa farà que dintre la regió Pirineus hi hagi situacions diverses. Des de la delegació del govern a l'Alt Pirineu i Aran han reivindicat una regió d'emergències a la vegueria que tingui en compte les característiques del territori. Espero que ben aviat puguem acabar tenint la regió d'emergències del Pirineu, que també abarcaria tota la vegueria i a part no tindríem també que ara sobretot la part de Cerdanya estem a la regió d'emergències de la Catalunya central. Mossos d'Esquadra alerta que han detectat cremes enmig del bosc de cable telefònic robat i plantacions de marihuana al medi natural com a possibles causants d'incendis.